en el segon vídeo dels bolquers de roba. I en aquest vídeo explicaré com es renten els bolquers de roba i com tenir cura dels bolquers de roba. Per rentar els bolquers jo faig servir dues fases amb la rentadora. I la primera fase és una fase que només faig desbaldir, que això dependrà del programa que tingueu i quin tipus de rentadora tingueu, però hauria de ser un programa d'aigua freda, que duri poquet i que només es baldeixi els bolquers i així treu la primera capa del que hi hagi. I després crec que el meu programa dura 20 minuts, una cosa així. I després, la segona rentada que faig és amb un programa que en la meva rentadora es diu Heavy Duty, però suposo que hauria de ser un programa que sigui llarg i que sigui amb aigua molt calenta perquè es netegi tot, perquè es desinfectin i quedin nets. El que faig en el segon rentat és que afegeixo una extra esbaldida, que això no sé si serà una opció o no, però en la meva rentadora ho puc posar al final, una extra esbaldida, i així acabo com de treure tot el sabó. Parlant del sabó, hi ha una pàgina web que deixaré a sota, que hi ha una pàgina web que han estudiat tots els diferents detergents i com funcionen, i si ha deixat molta resta, o sigui, els que van més bé i els que no. Crec que els marquen amb colors com el verd, taronja i vermell. L'objectiu és no interferir amb l'absorbència del bolquer. Depenent de quin tipus de detergent, es quedarà més detergent en els bolquers, no s'esbaldirà suficient. Ja han fet tot l'estudi i passaré a la web, que crec que hi ha detergents que sí que els venen a Espanya o a Catalunya. Jo em faig servir un bastant bàsic, que només el venen aquí als Estats Units, però és bastant bàsic i he intentat trobar-ne un que funcioni i que l'envasat sigui tan ecològic com pugui. És una caixa de cartró que és reciclable i amb una bosseta molt prima de plàstic en comptes de fer servir tota la garrafa de plàstic. Llavors, és important no fer servir suavitzant de roba pel mateix motiu, perquè el suavitzant es queda a les prendes i, en els bolquers en aquest cas, i interfereix amb l'absorbència, llavors només sabó. I llavors hi ha gent que diu faig servir molt poc sabó perquè no quedi el sabó a la roba i no irriti la pell del bebè, però si no fa servir prou sabó es queda l'orina i també irrita la pell del bebè. Llavors l'important és fer servir el sabó que necessitis, el sabó que digui les instruccions del sabó per qualsevol tipus de volum de bolquers que hagis de fer servir i de rentadora que tinguis, al nivell que et recomanin, perquè no volem que irriti la pell del bebè ni per una banda ni per una altra. I parlant de la pell del bebè, també haurem d'evitar fer servir cremes de zinc, les cremes antiirritants dels bebès, perquè aquestes s'enganxen a la roba dels bolquers i també interfereixen amb l'absorbència. És molt difícil rascar aquella crema del bolquer, no? I es quedaria enganxada i llavors el pipí no s'absorbiria. Jo amb els bolquers de roba no em faig servir crema d'irritacions perquè no transpiren superbé i si canvies el bolquer quan toca no tinc problemes amb irritacions. Sí que és veritat que hi ha algunes cremes que he vist d'aquestes dels bebès pel bolquer que sí que es poden fer servir en bolquers de roba. Llavors, potser mirar, no sé si a l'etiqueta ho diria, si podeu contactar amb la marca i preguntar-ho, perquè sí que n'hi ha que sí que són més solubles a l'aigua i es poden fer servir amb els bolquers de roba. El que passa que no siguin les marques i menys les marques que hi ha a Catalunya. La segona fase, o la tercera, en aquest cas seria l'assecat i el més recomanat és estendre els bolquers, estendre'ls al sol, perquè una altra cosa que no es pot fer servir és lleixiu amb aquests bolquers, perquè també malmeten el teixit i de fet no fa falta, perquè les úniques taques que hi hauran seran les taques que produiran els sòlids i si els estens al sol marxaran i si no els has pogut estendre al sol quedarà una taca però molt fineta i serà més estètica que res. En el meu cas intento assecar-los a l'estiu a fora i a l'hivern, és que fa molt fred aquí a la muntanya i no s'assecarien mai, i els asseco a l'assecadora.
La secadora faig servir el programa fred, d'aire fred, perquè amb l'aire calent es poden malmetre les gomes i com que ja les has posat amb aigua calenta seria com massa escalfor. Llavors, si ho feu servir secadora, l'aire fred, i també podeu fer un mig i mig. Podeu fer l'aire fred una estona i després posar-los al sol, si encara fa fresca o si hi ha molta humitat o el que sigui. Si feu servir els bolquers aquests que dic de butxaca, el que ve sent la carcassa del bolquer s'asseca super ràpid perquè és el plàstic aquell finet, no sé quin material és, però és allò finet i el que costa una mica més de secar és el gruix que va dins. Però això, crec que en 30 minuts o així els tinc tots assecats i si no, ja et dic, si encara els veieu una mica humits els poseu pel menjador de casa i s'assequen. Llavors, parlant de l'assecat, també m'ha fet venir al cap el número de bolquers, que això sí que és una pregunta que gent que vol començar amb els bolquers ara em pregunten quants en necessito? I la veritat és que depèn de quin ritual tinguis de rentat, si els vols rentar un dia sí, un dia no, si et vols esperar més dies. L'important és calcular quants bolquers fa servir al dia amb el teu nen o nena en concret i mirar una mica, dir, vale, doncs necessito bolquers per 2 dies perquè llavors rentaré, doncs assegura't que tinguis bolquers mentre estiguis rentant i assecant i has de fer una mica les mates per saber el que necessitaràs. Però crec que això és tot, de moment, amb el tema de rentar. Llavors, important, al principi, abans de posar els bolquers a la rentadora, treure cada insert de dins del bolquer i tot això, no posar una pilota de bolquers, assegurar-te que està tot separat i fer servir l'esprai que ja vaig explicar a l'altre vídeo. També ajuda molt perquè ja fa que tinguis els bolquers una mica esbaldits abans de rentar-los. De moment, crec que això és tot. Si hi ha més preguntes les podeu escriure a sota o me les podeu preguntar a les xarxes socials, al meu número privat de telèfon si el teniu o el que sigui. Que jo no tinc cap problema per respondre preguntes, no sóc una super experta, però tinc experiència amb el tema i conec a molta gent i també puc preguntar si hi ha coses que no les sàpiga. Moltes gràcies! Adeu!